Jo ho vaig dir. Quan a mi una persona que canta m'agrada el que fa, jo dic, és molt estrany, perquè jo som molt d'escoltar música sense que canten. Quan canten i m'agrada, dic, ojo, cuidado peligro. Bad Bunny a tu t'encanta. T'ha de matar un Hostia, era brutal. Vaig veure un monólogo que decía, ¿por qué esta gente siempre, cuando canta, parece que estén cansada? Sí, Ara és la moda. Tio, no sé. Ahir pots anar begut que no es nota, I drogat també. També, no es nota, No cal exagerar. Sí. Jo em vaig, gràcies a tu, em vaig saber que posava VIP. Ah, clar. Jo no sabia què dia. Ja. Jo no sabia què dia. Jo li dia, llévate el caramelo de la boca. Llévate el caramelo. El caramelet. O lo que tingues en la boca. Ja. I vocalitza, per l'amor de Déu. Hòstia, n'hi ha un meme molt bo que es veu que no sé quina cultura era, que agarres el sacerdot, comença a mullar el nano, que pareix que siga un nino, i fa 30 años luego. 30 años después y aparece ella. ¿Sabes? Això és boníssim. Té uns premis. Mira, de fet, a veure, podem posar el meme, també, sí, no? El posarem. Ara el posarem. Tot el que vaig posant, vaig col·locant-ho. Vas ahí clavant-ho. També té un moment en el que no sé què passa, que puja una cantant prou coneguda d'allí de Latinoamèrica. De per allà. Sí, de per allà. No sé com li diuen, perdoneu, me s'ha oblidat el nom. I encima ella està barallant-se en el micro, pujant-li-lo, baixant-li-lo, no sé què, i encima que ella li fa «Eres un inútil». Però així no li diu, i el va bonic que així mirant-la com diu. Ah, sí? Però l'ho va dir en sèrio, en sèrio? Sí, li ho va dir, «Eres un inútil», en aquest accent, no sé si era mexicana o què, però li ho va dir. Què pensaria el tio? Diu, m'ha dit lo que tots pensen, Jo no ho sé, però jo no vaig.